Els 27 endureixen la posició contra el Regne Unit en la negociació del Brexit i marquen com a línia vermella la frontera amb Irlanda del Nord, que podria reincorporar-se a la Unió Europea si vota en referèndum adherir-se a la República Irlandesa. Però el govern irlandès apunta que ara no es donen les condicions. Si en el futur s'invoca la unitat per mitjans pacífics, amb consentiment i per via democràtica, l'adhesió a la Unió Europea està assegurada i s'ha acceptat per unanimitat. Els drets dels europeus residents al Regne Unit o els doblers que pagarà aquest país a la Unió pel Brexit són les altres dues línies vermelles acordades ahir entre els 27. Una posició d'unitat inusual. Necessitem una resposta seriosa dels britànics. Vull que quedi ben clar que si el Regne Unit ofereix garanties reals per als nostres ciutadans, la solució arribarà ràpid. Així les coses, els britànics reconeixen que el Brexit serà la negociació més complexa d'aquesta generació. Pel que veiem dels comentaris que ens arriben de Brussel·les, aquestes negociacions seran dures. May ha assegurat que és millor no tenir acord que un mal acord.